Sí, llavors no ets el David, perquè el David... Ah, vale, és veritat. Explica'm com va ser. Al·lucinant. L'entrega al·lucinant. No, va ser al·lucinant. És que realment cada cop, el que deia el David de que no el volia veure massa, és perquè cada cop que el veus et venen tants records i va ser tot tan fort des del principi. Se t'il·luminen els ulls, I el David diu sí, que està darrere de la càmera, sí. I és que és això, va ser molt fort, perquè des de la il·luminació, que ja va ser la bomba, doncs clar, que després te'l donin, dius que no pot ser, encara no ens ho creiem. De fet, el vam deixar al costat a la tauleta de nit, després de la nit dels Oscars, per dir, no és un somni, ens aixecarem i el veurem, i sí. No dormíeu perquè era tan brillant, és tan brillant que... Sí, estaves allà mirant-lo tot el rato. Res. Oh, vaig agafar, atenció, un Òscar. Uau! Uau, gent de l'Extraradi, l'Òscar està aquí. Que xulo, i com pesa, Pesa, Pesa de veritat. És preciós. Sí. És una de les coses que em va sortir quan el vaig agafar, de dir que, a més vaig pensar, perquè molta gent ho diu, quan li dones el primer que diu, jo vaig dir i vaig pensar per un segon, estic dient el mateix que tothom, però és que va ser com... pesa, no? És que pesa. La sensació aquella... Oh, he tocat un Òscar. Molt bé, gràcies. De res. Sí, que impressionant. Oh! Aquí, al costat del fauna.